El rei s'ha reunit avui al Palau de la Zarzuela amb el nou president del Senat, en Manuel Cruz, qui l'ha informat de la constitució d'aquesta cambra. És la primera passa després de la sessió d'ahir on s'encetà la 13a legislatura. Una hora abans, el rei ha rebut la presidenta del Congrés, Meritxell Batet, li ha comunicat oficialment la composició de la cambra baixa. Normalment, en aquest despatx, es trasllada el monarca a la llista dels partits amb representació dins del Congrés perquè comenci les consultes prèvies a la investidura del president del govern, però aquest pic es farà la setmana que ve, després de les eleccions de diumenge. Batet ha demanat per escrit al Tribunal Suprem explicacions sobre el procediment adequat per suspendre els 4 diputats en presó preventiva pel procés independentista i assegura que aquesta qüestió es tractarà a la primera reunió de la mesa demà a les 12:30 del migdia. El escrito en parte se remite por eso, ¿no? Para que sea el Tribunal Supremo, como órgano jurisdiccional, como órgano que está enjuiciando precisamente determinadas conductas y determinando qué es lo que pueden hacer o no hacer personas que están en prisión preventiva, pues que sea el Tribunal Supremo quien nos aclare precisamente pues en qué situación quedan estas personas. Mi posición es esperar a que se reúna la mesa y por tanto, podamos debatir entre los distintos miembros de la mesa cuál es la mejor vía o si es necesario, pues pedir informes adicionales.